En plena campanya de rebaixes, l'Oficina Municipal del Consumidor ofereix unes recomanacions per a fer unes compres assenyades. Normalment, en tant que rebaixes, és a dir, el, el que és important és saber el que volem comprar, eh, tenir un pressupost previ de fins on en volem gastar o podem comprar, i finalment, doncs, eh, si es compleixen aquests requisits, doncs perfecte. A banda de planificar les compres, l'UMIC també recomana no deixar-se endur per les ofertes. Uh, més coses, és a dir, desconfiem d'unes de, de rebaixes que són uh, massives. Un, un mateix producte que és massiu difícilment serà un producte rebaixat. És a dir, que hem de trobar un equilibri en allò que volem, en quin preu ho volem pagar. L'UMIC també recorda que les condicions de venda han de ser les mateixes que en període fora de rebaixes, com per exemple poder pagar amb targetes o guardar el tíquet com a garantia.